Soc el Josep, de l'Ajuntament del Pont de Vilomara. La Diputació ens ha demanat que us fem una petita píndola de què ens ha semblat ser municipi pilot per provar aquest nou mòdul de secretaria i d'òrgans col·legiats. La veritat és que estem molt contents, ens ha agradat molt, està molt treballat, molt estudiat, hi ha molta base de fons i, lògicament, com en qualsevol pilot, hi ha alguna cosa que s'haurà de perfilar i s'haurà de polir. Però crec que ens ajudarà molt i crec també que ens traurà molta feina, o com a mínim ens la deixarà més electrònica i més directa, connectada amb el firmador. Per tant, us recomano que, si voleu, proveu aquest mòdul, us apunteu i la formació que us faran veureu que és molt explícita, us ajudarà molt i crec que pot ser molt beneficiari per aquest projecte CEPDIVA que està portant endavant la Diputació i del qual estem molt i molt agraïts.